Fixin-se que ahir l'alcalde no va parlar gota d'ocupació. Va parlar de parats, sí, va parlar de parats, però no d'ocupació. Va parlar de subvencionar el turisme, subvencionar la promoció. És a dir, confia, com a bon neoliberal, perquè va dir que econòmicament tenia el mateix pensament que el Partit Popular, ho va dir públicament, doncs llavors com bon neoliberal té una fe amb l'empresa que després es converteix en subvenció, eh? És a dir, és aquest el neo, per això es diu neo, eh? Perquè liberal no, és a dir, neo, és a dir, molta confiança en l'empresa, però les empreses han d'estar subvencionades, és a dir, molta confiança en el comerç, però perquè el comerç faci alguna cosa ha de pagar l'Ajuntament, colló, eh? Perdoneu-me, això no és ben bé l'empresa, que jo almenys entengui. En aquest cas, molta subvenció, però atenció, sense estudi de costos i sense estudi d'impacte. És a dir, van passar les llums de Nadal, home, no sabem si es va comprar un X5 Castillos més per això, o un mocador, o unes sabates, gràcies a les llums. No ho sabem. Tampoc sabem si British Airways passa l'anunci, han vingut més anglesos, o vindran més anglesos. Alguna cosa s'ha de fer, suposo, no? Perquè si no, sí que és molt fàcil, és confondre el missatger amb el missatge. És a dir, és confondre, jo faig molts anuncis i a priori tinc fe en que vindran molts més. Molts més que si no hagués fet anuncis. A més, una cosa que a mi també em xoca, no? Ostres, la promoció de Catalunya és de la Generalitat de Catalunya. És a dir, a veure, la promoció del turisme és una competència de la Generalitat. És a dir, deixem que la Generalitat no faci per fer nosaltres. Ostres, primer, què fa la Generalitat per Girona per la promoció econòmica? I després nosaltres ja hi posem. Quan jo he governat, sempre quan anava a la Generalitat deia el 50%. Me coneixien gairebé com a regidor 50%. És a dir, d'acord en que tu no pots anar enlloc a dir, escolti, ho vull tot. Però clar, el que no pots anar, això sí, te felicita molt, molt si tu dius, jo ho pago tot. Home, aleshores, ets el rei del mambo.